Ja, na, man. Que la Unió Europea no podria continuar mirant cap a un altre costat i que arribaria el moment que s'hauria d'involucrar en una crisi que era una crisi europea. Avui podem dir que la crisi catalana ha impactat profundament en els fonaments constitucionals de la Unió Europea i que és impossible, impossible, com podeu veure, que la Unió Europea continuï girant els ulls cap a un altre costat. Gràcies per estar sempre al costat de la llibertat de Catalunya, de la independència de Catalunya i de la República Catalana, perquè aquest és l'objectiu que nosaltres tenim amb aquesta intenció de la defensa de l'exercici del dret a autodeterminació, de la llei de l'amnistia i de la defensa a ultrança dels drets i llibertats dels catalans. És amb aquests tres punts amb els quals qualsevol negociació amb l'Estat s'ha d'abordar, i així ho farem. Per tant, moltíssimes gràcies a